Xavier Trias ha centrat la conferència anual al Col·legi de Periodistes en el balanç de l'acció de govern, però sobretot, i donat el moment polític que es troba al país, ha tingut la mirada molt posada en el proper mandat. Ha demanat temps per consolidar el seu projecte. Aquest projecte no és un projecte a 4 anys. Aquest és un projecte a 8-12 anys com a mínim. Per això em torno a presentar a les eleccions. Torno a presentar. Una ciutat no es transforma només en un mandat. I per fer-ho possible ha demanat un gran pacte d'estabilitat amb els grups municipals. Necessitem força per fer això. Caldrà governar amb més regidors per encarar els reptes de futur, però molt especialment, per donar resposta a les necessitats socials de la nostra ciutat. En una mica més d'una hora i quart, l'alcalde ha desgranat un a un els eixos del seu govern, reactivar l'economia, l'atenció a les persones i fer que Barcelona funcioni. Trias ha posat en valor l'obertura de l'oficina d'atenció a l'empresa i ha dit amb orgull que en aquest mandat s'ha incrementat un 43% el pressupost social sense fer cap retallada. Perquè les desigualtats no es combaten només amb paraules, sinó amb polítiques d'equitat i justícia social. Somiem una Barcelona en la qual ningú quedi enrere. Tothom ha de tenir les mateixes oportunitats de futur per progressar la nostra ciutat. I sobre els grans projectes de ciutat, Trias ha remarcat que s'han transformat els grans eixos, la Diagonal, el Passeig de Gràcia i sobretot la Plaça de les Glòries, que ha posat com a exemple d'un nou model de ciutat a velocitat humana i de Smart City, un nou punt de centralitat que combinarà equipaments, habitatge i lleure.